parlar d'un tema molt interessant, que és la figura d'aquest català universal que era Ramon Llull, no? El Raimundo Lullio, que diuen en castellà. Aleshores, doncs, és interessant perquè ens pot aportar bastantes coses noves, perquè vam tenir la sort, jo em vaig enterar que hi havia l'arxiu dels Llull al castell de Vilassar, jo coneixia el marquès, i, en fi, a través del marquès ella va poder també entrar, i és la directora de l'arxiu dels marquesos de Santa Maria de Barberà, no? I per tant, doncs, li passo la paraula sense més i li explicaré el tema aquest de Ramon Llull. Bona tarda i, en primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat. Estic molt contenta d'estar aquí. Quan em van demanar a veure de què parlaria, més o menys, doncs vaig dir que parlaria una mica de què s'ha fet a l'arxiu, però això ho faré d'una forma molt breu, o sigui, és a dir, de què s'ha fet a l'arxiu fins ara, perquè en realitat està publicat. I ara ja us ensenyaré també on es pot trobar i llavors doncs no crec que calgui allargar-m'hi massa. El que sí que he de dir és que hi ha hagut tres etapes bastant diferenciades en aquest arxiu, que és la primera va ser, jo hi vaig arribar-hi quan feia la tesi, o sigui, vaig fer una tesi sobre el Maresme, i llavors doncs aquest arxiu, doncs els fons, en realitat no hi havia ni arxiu, o sigui, les coses tal com siguin. Els fons que es guardaven en el castell, ningú sabia realment de què hi havia ni res de tot això. Vaig tenir, no diria jo la sort, perquè en realitat em va costar bastant entrar-hi, però una vegada hi vaig ser-hi, doncs jo el que volia era la documentació per la tesi, per la tesi que carregava, que era del segle X al XIV, i sabia que, intuïa que hi havia documentació allà, com realment després va passar. A mi el marquès em va dir, i estic parlant ara de l'any 85, o sigui, això fa molts anys de tot això, em va dir, em va fer signar un acord d'aquests, o un així, privat, no? Jo ho hauria signat el que fos, O sigui, si en aquest moment em diu que faci la vertical i tasta amb orelles, jo també ho faig, vull dir, jo amb els ulls tancats. I llavors, doncs, una vegada va tenir això, em va dir, jo li deixaré la documentació que vostè necessiti, però vostè s'ha de comprometre a organitzar-me l'arxiu, no? I jo, sí, ja està. Llavors jo me'n recordo, ell diu que sóc una exagerada, però no, perquè és un record que jo tinc completament viu encara que hagi passat tot aquell temps, doncs ells encara no hi vivien, allà només hi anaven per les vacances i així. I llavors es va dedicar, em va portar a l'arxiu, que jo suposo que tu també hi havies anat, a dalt de tot de la torre, ara no hi és a dalt de tot de la torre, està baix, però a dalt de tot de la torre, i allà hi havia, vaig pensar, mira que bonic. Però després es va dedicar a passejar-me per totes les habitacions del castell, i a totes les habitacions del castell, a totes les calaixeres, estava plenes de pergamins. Llavors, doncs, em vaig quedar esgarrifada. Jo vaig continuar. Després, de seguida, vaig preguntar si aquest acord privat era una cosa, doncs, que al final, doncs seria molt gravós, i em van dir que no, que això, els acords privats són relatius. Vaig respirar i vaig dir, bueno, doncs, el cas és que jo vaig anar-hi, vaig estar-hi 5 anys. Està clar que ja de seguida li vaig dir allò, que allò era impossible, hi ha quasi bé 12.000 pergamins, o sigui que allò era impossible, i ella es va venir de muntar un equip de gent recents llicenciats de la Universitat de Barcelona, amb 5 persones, i vam començar a catalogar el que era el fons en pergamí. Això va ser la primera època. Després va ser, com jo vaig marxar a Tarragona, que a la Universitat Rovira i Virgili, i llavors, doncs, esclar, ja no podia anar tant, a més, amb criatures petites, bueno, era una mica complicat. Llavors, doncs, ell després, a partir d'aquí, va aconseguir un conveni amb la Columbia University de Nova York, que ells vivien a Nova York en aquell moment, que després
va derivar en un altre conveni a la Universitat de Texas i durant bastants anys, doncs, amb aquest conveni estar venint per, o sigui, era un màster en conservació i preservació d'arxius. I per tant, cada estiu hi venien dos o tres alumnes d'aquest màster, no, a fer les pràctiques a Vilassar de Dalt. I llavors, doncs, esclar, van fer, doncs, totes les que són les capses i tot el que és la conservació, però peça per peça, eh? O sigui, a mà, eh? No allò de... I després d'això, ja en l'any 2012, el marquès Entorn, bueno, vam continuar tenint relació, però bueno, no era una cosa. Llavors, doncs, va signar un conveni amb l'Ajuntament de Vilassar de Dalt, i segons aquest conveni, doncs, els hi traspassava la documentació de l'arxiu. Doncs així és una cosa així una mica genèrica, però... I llavors em va telefonar i em va dir, mira, els he dit als de l'Ajuntament això, però jo voldria que tu te'n fessis responsable. I jo vaig anar allà i vaig dir que de cap de les maneres, que què era això de donar-ho. Vaig pensar, ara tothom se m'enfadarà perquè, és clar, vaig dir que no, que això que no es feia, que si allò, tot aquest arxiu, que és un arxiu de molta consideració, jo crec que és un dels arxius patrimonials catalans privats, eh? O sigui, ja no em poso ni amb els requesens, ni amb no, però privats que existeixen, és el, jo diria, el més important. Jo vaig dir això, si s'ha conservat des del segle X, que són els primers pergamins, fins ara, doncs què és aquesta bestiesa de portar amunt i avall. Vaig pensar en els de l'Ajuntament, potser se m'enfadaran, però no, tothom va quedar molt content, perquè és clar, l'Ajuntament havia demanat a l'Associació d'Arxivers un informe de tot el que tindria que fer per posar, habilitar això, i només de les despeses, perquè avui en dia hi ha unes normatives, unes lleis, unes coses tremendes, doncs jo crec que s'haurien hipotecat per 20 o 30 anys, no? Un ajuntament que tampoc és que sigui que anàvem l'abundància, eh? Però, o sigui que tothom va quedar molt content. I vaig dir, és que avui en dia és absurd això, amb la tecnologia que hi ha avui en dia. El que s'ha de fer és digitalitzar els fons, organitzar els fons, digitalitzar-los, i llavors, doncs, se li dona a l'Ajuntament cada any un disc dur, no? I ja tindrà documentació, ja està. Bueno, això és el que anem fent. O sigui, que, però ja us dic, això està escrit, i per tant no val la pena, eh? Ui, ui, ara, bueno, a veure si això s'emporta. Aquí, per exemple, aquí, eh? I a més, això no només està escrit, a veure si això se m'obre. Si no se m'obre, sí, veieu? Bueno, si no se m'obre, a més, ara veieu això d'aquí? Aquest és el rescat de la 112, que és el de Sant Esteve. Bé, és un llibre que vam fer, que és una genealogia, no t'agradarà això, perquè és una genealogia d'un Pinós, del Galceran de Pinós, del 1620, bueno, que, i aquí, en aquesta genealogia, veieu aquí, això, suposeu, el rescat de les 112, o de Sant Esteve, o és igual, el rescat de les 112, coma, publicacions URB, surt, ja està, i ho teniu aquí. I llavors, a més, veiem aquí que descarrega el llibre digital, com que està molt fent accés, doncs us el podeu descarregar tranquil·lament, i no us costa res, i el primer capítol parla d'aquesta història que us he fet ara tan brevíssimament, no? Perquè en realitat, doncs, tampoc, tenint-ho aquí, no val la pena que ens hi dediquem més temps. Després, aquí mateix, ho dic perquè, veieu això del fons llull dels arxius, de l'arxiu dels marquesos Santa Maria de Barberà? Doncs aquest és el catàleg del fons llull. I aquest també us el podeu descarregar, Us el podeu descarregar, o sigui que descarrega el llibre digital, aquí teniu, i teniu el fons llull. O sigui que aquestes coses, jo ara parlaré d'altres coses, perquè això és accessible. El cas... la genealogia es diu
Està dirigida a l'excel·lentíssima doña Isabel Margarida d'Ixer i de Pinós, duquesa d'Ixer i comtesa de Belchit. L'última dels Ixer. Doncs, bueno, això... Bueno, ja sortiran també d'aquests, però bueno. Ara, el que jo vinc aquí, més que de parlar del Beat, que també sortirà, però ja veureu que en realitat el fons lluny d'aquí, del castell, no té, té alguna documentació relativa al Beat i l'única còpia del testament de Ramon Llull conservada a tot el món. Però, i després alguns altres documents que també us els he posat aquí perquè veieu doncs, el que hi ha. Doncs hi ha documents relatius a l'Escola Lul·liana de Barcelona. Però els fons són de la nissaga barcelonina, no de la mallorquina. Jo em pregunto, no? Diu, què és el que l'hermana em deia? El que és important és saber com, per què ha anat a parar allà, no? Per què ha anat a parar allà? Bueno, doncs jo diria, a veure, ara et donaré algunes idees, de totes maneres no hi ha cap, també tinc que dir que no n'hi ha cap que sigui absoluta, vull dir que està, encara podem trobar-nos amb altres qüestions més endavant. Ho dic per què? Perquè així com l'arxiu està estupendo amb totes les capses ben fetes i tot el que vulgueu, el que falta, el que està realment catalogat i descrit i digitalitzat ara ja, és el fons en pergamí, tot sencer. Però després, tot el que són papers, manuscrits, lligalls, etc, doncs és el que estem organitzant, no? Llavors, hi ha el que estic organitzant jo. Bueno, hi ha el fons Llull, que ja està, hi ha el fons Barcelona de fins al segle XVI, després hi ha més altres coses de Barcelona, però hem fet fins al segle XVI, però estic parlant del XIII, del XVI, vull dir, no. El fons Baronia de Vilassar, per raons òbvies, perquè l'Ajuntament també ho volia, no? Exactament. I després hi ha altres fons que també tinc ja organitzats. Organitzats vol dir que estan en un armari que sé que allò és d'allò, però no vol dir que sàpiga peça per peça el que hi ha, no? El que sabem peça per peça són els pergamins, això sí, I el fons Llull també, perquè el fons Llull ja està tot ell catalogat, però l'altre no. Però després ja he fet el fons Buixadors, el fons Solterra, el fons Cupons i el fons... Què més? Bueno, ja em sortirà. Un altre d'aquests. I ara mateix, o sigui, ja hi vaig una vegada cada setmana, doncs ara mateix estic fent el fons Sarriera, el fons Barberà Manresana, el fons Casa de Badalona, perquè també hi ha la documentació de Sant Climent, i el fons Baronia de Cervelló. Va? Però hi ha molts altres fons. Ah, sí, i després hi ha el fons Pinós, i el fons Mallorca. Que aquí hi ha la qüestió del fons Mallorca, O sigui, aquí llavors, doncs, esclar, que són Sureda Sant Martí. Però aquests venen dels Tagamanent. Per tant, els primers pergamins que jo tinc del 10 són dels Tagamanent. Bueno, què vol dir tot això? Què vol dir que, evidentment, com que és un arxiu patrimonial, és un arxiu familiar, vol dir que allà es guarden tota una sèrie de documentació que ve per guia hereditària. Això és una obvietat. De totes maneres, no sempre per via directa, perquè a vegades doncs, salten doncs, el besnet, el nebot, el no sé què més, però totes aquestes coses també passen. Però després hi ha una altra qüestió. O sigui, no és només, és lògic, la família té els títols de propietat. Quan és una família nobiliària, a més hi ha els títols nobiliaris, etc. I si hi ha algun problema entre unes branques d'una família o d'una altra, doncs per fer els plets i per demostrar qui té raó i tot això, doncs tot això es guarda, evidentment. I els títols de propietat, doncs perquè és la propietat, molt bé. Però a més, i en aquest cas, tant els Pinós com com els Llull de Barcelona, hi ha una altra qüestió que també us vull ressaltar-ho i també ho explicaré, que és una qüestió de memòria i d'identitat, que no és només
una qüestió econòmica o una qüestió nobiliària, també hi juga aquestes altres coses. Aquest, i ara ja entro directament en el fons Llull, directe, eh? Bueno, doncs ara me'n vaig aquí. I aquí en el fons Llull s'inicia, el que tenim allà s'inicia amb pergamins de mitjan segle XIII. De totes maneres, sabem, tenim notícies dels Llull abans d'arribar a Barcelona, perquè doncs, ja ens els trobem a Sant Vicenç de Llavaneres. I això ja ho vaig dir en una de la tesi, eren batlles de Llavaneres, i podem dir, oh, potser ho són o potser no ho són. Jo llenço algunes hipòtesis i penso que potser no m'equivoco massa. En realitat el que fan és el que fan molts altres nissagues també que ens trobem i que la Carme Batlle va estudiar també, vull dir que venen de l'entorn rural, no? Normalment són famílies fortes, no? Que tenen algun càrrec senyorial, per exemple, són batlles, són administradors del senyor, etc, i que quasi bé tots fan el mateix, o sigui, el primogènit es queda en el lloc i després els fadrins també se'n van cap a la ciutat comtal. Tenen avantatges amb això, per què? Perquè, és clar, el batlle senyorial és el que regula els excedents i regula les collites i, per tant, doncs, els que venen aquí, que normalment es mercadegen, doncs tenen ja també un lligam i els ja és més fàcil. Quan arriben, s'instal·len s'instal·len al barri de la Ribera. El barri de la Ribera, aquí posa, és aquesta rodoneta vermella, de la Ciutat Vella, el Valle de la Ribera, i compren molt aviat la Torre de Sants, o sigui, per un costat compren la Torre de Sants, i després posegen el que se'n diu el Casal Nou dels Molins del Clot a Sant Martí de Provençals. O sigui, i amb això també aquestes estratègies ja les havien fet a Llavaneres, ja també tenien els molins, etc. O sigui que potser no és tan aventurat dir que venen d'allà. Aquí en aquest barri de la Ribera és conegut també com a Vilanova del Mar i està a l'entorn de l'església de Santa Maria del Mar, que al principi, a mi m'agrada molt el nom del principi, que se'n diu Santa Maria de les Arenes, perquè en realitat és que la platja arribava fins allà, m'enteneu? O sigui, després es canvia. En el segle XIV, doncs després doncs, hi ha una reforma i es converteix en Santa Maria del Mar. Aquesta zona creix des del punt de vista urbanístic, econòmic i social i es configura com una unitat administrativa a Barcelona que s'anomena el Quarter del Mar, que és el més poblat de la ciutat i el més dinàmic econòmicament parlant perquè està ple de mercaders. I aquí hi ha una activitat tremenda. És on es fa, on tenen els tornejos, les justes, tots els actes públics, les festes populars, o sigui que en realitat és el cor de la ciutat. És normal, també en època medieval, que els carrers prenguin el nom de la persona més important del carrer. O sigui que, llavors, doncs imagineu-vos els Llull quina importància tenen quan el que és l'esplanada davant de Santa Maria del Mar es coneix doncs, com el Pla del Llull. O sigui, durant tota l'època medieval és el Pla del Llull. O sigui que, en realitat, doncs, són importants. Una branca que jo diria, aquest és el Pla del Llull, que teniu marcat aquí, seria, veieu, és l'església i llavors a davant, doncs... És on es feien els tornejos, no? Sí, les justes, els tornejos, les festes populars, tot es feien. Una branca dels Llull acompanyà a Jaume I a la conquesta de Mallorca. Ramon Amat Llull i Isabel d'Arill arriben a Mallorca i ens els trobem ja amb diversos béns assignats a títol personal per Jaume I en el llibre del repartiment de Mallorca.
I a partir, el fill serà Ramon Llull. A veure, un momentet, perquè aquí he posat un arbre genealògic. Bueno, aquest arbre genealògic és un tros d'arbre genealògic. Això és un tros d'arbre genealògic, que és un pergamí, que és del 15. I aquí és dels Gualbes, eh? O sigui, ja. Aquest d'aquí dalt de tots són Gualbes. Sí. Però s'estan emparentats tots entre ells. Després ja ho veureu amb els altres arbres genealògics que he fet, que surten, i surten tots els noms aquí de tots ells. Bueno. I llavors, a Ramon Llull està a Mallorca, bueno, no m'hi extendré perquè en realitat de Ramon Llull s'ha parlat moltíssim i el coneixeu, no? I a més, després de l'any Llull i tot. L'única còpia que es conserva del testament, que és aquesta, doncs està conservada a l'arxiu. Llavors, hi ha aquesta còpia i després, bueno, aquí veieu, hi ha una mica els arbres genealògics que jo he fet. A veure, amb la documentació que tinc fins ara. Jo abans li deien a l'Armand que hi tinc un alumne que està ja començant la tesi doctoral sobre el llinatge Llull de Barcelona, llavors doncs, ella millorarà molt més el que he fet jo, perquè jo això ho faig amb la documentació que tinc, però suposo que ella, que tal com han de fer, la superarà molt tot això. Però fixeu-se que hi ha els Burgès, hi ha els Desvall, hi ha els Ricard, els Caldes, els Gualbes, o sigui, hi són tots, eh? Bueno. El Sant Climent. Sí, els Gualbes també aquí, Pastor, Savall, doncs tot Marquet, tots aquests són llinatges importants de mercaders importants d'aquesta època. I després, hi ha els Benet, Buixadors, Casa d'Amunt, aquests, no dic jo que tinguem tota la documentació, però hi ha molta documentació de tota aquesta gent, Fins al final de tot, que és Josepa de Buixadors i Sentmenat amb Joan de Falcó, o sigui que arriba un moment que en el segle XVII la branca Llull queda exaurida, bueno, o sigui, s'acaba. O sigui que tenim documentació no només del Llull, sinó Pinós, Buixadors, Casa d'Amunt, Cornet, etc. No? Bueno, doncs tots aquests. Després, què tenim més aquí? Tenim documents, com ara això, que giren al voltant de Ramon Llull. O sigui, per exemple, hi ha una sentència, en el segle XIV, d'una inquisició que fa Nicolau Aymerich, que Nicolau Aymerich era un dominic que li tenia una inquina tremenda, no? Per sobre el llibre de la filosofia Moris, no? I els amics diuen, feta instància dels amics de Ramon Llull per frenar les calumnies del dominic. Aquesta sentència és aportada per Joan Llull, o sigui, els amics. O sigui, clar, Ramon Llull ja s'ha mort, però bueno, de totes maneres la nissaga doncs, continua, no?, defensant tot això. Després tenim documents relatius a les escoles lul·lianes de Barcelona. Com per exemple aquest d'aquí, aquí per exemple diu jo, fra Bernat Carbonell, a Torc, haver rebut tal. Doncs diu que ha rebut els llibres següents, no? I comença, ha rebut, per exemple, això és en el 1476, exemplars de l'Arbor Filosofia Desiderata, del Compendium Logicae Algazelis, del llibre de Natura, del llibre de Nationes Substantiae, Accidentes i Compositis, de la Iuris Ration Naturalis, etc, etc. Que aquests llibres, no, diu, tenen que són per ser llegits a les escoles lul·lianes. O sigui, això és un trosset de paper, però vull dir, està en allà. El 26 de novembre de 1487 es reconeix, això no és un altre, a Ramon Llull, protector de l'escola lul·liana, que ha rebut en préstec els volums de l'Arbre de la Ciència, de l'Ars Magna i tal. Tenim paperets petits així, o sigui, jo tinc això en préstec com si fos, doncs, com si ho hagués tret d'una biblioteca, no? Després,
També trobem inventaris, això és un inventari de l'escola Lul·liana, que estava situada davant del monestir del Carme de Barcelona, a la vora de Santa Maria del Pi. I l'inventari d'aquests béns conté el mobiliari, la roba, els teixits, la vaixella, les imatges i els llibres que hi ha a l'escola. O sigui, ens ho explico un poc. I això, a part d'això, perquè aquests són els que fan referència més a l'art del Beat, a part d'això, el fons no es redueix només a això, hi ha molts altres tipus de documentació. O sigui que trobem també doncs, enllaços matrimonials, transmissions d'herència, testaments i després doncs, com la mateixa nissaga doncs, accedeix al món dels negocis, o sigui, molins, carnisseries, drets de monedatge, lleudes, rendes, i no només aquí a Barcelona, sinó a més després a Menorca, a Mallorca, a Sardenya, a Nàpols, a Sicília. O sigui que es va, O sigui que, per una banda, accedeixen al poder polític, perquè formen part de la mà major del govern municipal de Barcelona, i després també, que també és una qüestió que veiem molt sovint en moltes altres nissagues, paulatinament doncs, van de cara a l'ennobliment. No? O sigui, ja en el segle XIV ja n'hi ha un que s'anomena el cavaller, o sigui que en realitat doncs, és així. Un altre gran llinatge que té molt a veure amb el ramat llegat de Ramon Llull és el dels Pinós, que comença, ja us he dit que hi ha aquest llibre no?, que hem fet, no?, i aquí a la genealogia, és una genealogia fantàstica, que, amb uns orígens mítics d'aquells de l'Otger Cataló i els barons de la fama, i comencen així, i després doncs, accentuen tot això amb la llegenda de les 100 donzelles. Ja us diré també per què ho dic, perquè per allò que us deia de la identitat i la memòria. Del tronc principal se'n desprendran moltes branques i branquillons, i els barons, per exemple, trobem els barons de Pinós i Mataplana, els bastards dels senyors d'Urdet i Talltendre, la línia de Puig de Màgia, Rajadell i la Molsosa, la il·legítima dels barons de Gironella, els Pinós, Fenollet, Castre, Comtes de Vallfogona i de Guimarà, i els Pinós, Milany. Aquests, els Pinós, Milany, són els que ara m'interessen. Perquè la dona més rellevant dels Pinós Milany, perquè fa a la vinculació amb l'art lul·liana, va ser Beatriu de Pinós. Beatriu de Pinós, això són les genealogies que estan en el manuscrit. I estan, si baixes el PDF, totes elles també estan... Sí, totes elles estan també... publicades. Llavors, Beatriu de Pinós. Beatriu, per sobre d'altres dones de la seva època, que entre elles algunes de bastant notables i conegudes, per exemple Margarida Safont, que és filla del jurista Safont, doncs Brígida Terrera o Agnès de Pax, doncs totes giren al voltant, d'alguna manera, de l'art lul·liana. Margarida Safont i Brígida Terrera jo les he estudiat amb una cosa que també és accessible, perquè si entreu a l'Acadèmia Ponedo, sabeu allò, Coral Quadrada Acadèmia Ponedo, entreu en allà i busqueu Mujeres Lul·lianes, i us sortiran totes aquestes perquè vaig anar a un congrés i vaig fer, vaig distreure amb aquestes. Bé, doncs, per exemple, Agnès de Pax és fundadora de la càtedra de Lul·liana a Palma, el 30 d'agost de 1481. I després, Beatriu de Pinós també, vídua de Francesc Galceran de Pinós Fenollet, el 1477 va fer donació dels seus béns al Regne de Mallorca per finançar l'ensenyament lul·lià al Puig de Randa. No? Però la seva filla, Joana Estefania, que era vescomtessa d'Illa Canet, impugnà el testament en vida de la seva mare, amb la qual cosa donà peu amb un plet llarguíssim, que encara, us estic parlant del 1477, i durava encara en el 1568, o sigui, més de 100 anys més tard hi va tenir que intervenir el rei, bueno, jo què sé. De totes maneres, en el 1484, Beatriu revoca aquest primer testament
i cedeix a la seva filla quasi bé tots els seus béns. Però havia fundat un benefici a la capella de Montsió reservat per un lector de l'art lul·liana que després esdevindrà l'Estudi General Lul·lià de Mallorca, que és a la primera gènesi de la Universitat de les Illes Balears. Si ens fixem en la genealogia d'abans, aquelles genealogies que he posat aquí, al segle XVII, com us dic, el llegat desemboca en els buixadors i copons, o sigui que teniu Mariana de Copons, no? I els buixadors. I l'última és Josepa de Buixadors i de Sentmenat, que és descendent de Josep de Buixadors i Llull. El pare Batllori explica que segons una carta de Pau del Rosso al cardenal Barberini en el 1649, aquesta senyora, la Josepa de Buixadors, tenia en dipòsit a Barcelona els papers de l'escola lul·liana, que pertanyien a Jerònima Llull de Buixadors, que és aquesta, que el teniu per aquí, veieu la Jerònima aquesta d'aquí. I en la carta, en el de Rosso diu: en esta ciudad hay un gentilhombre, deudo de Raimundo Llull. Tiene en su poder todos los libros originales escritos de mano propia en papel y pergamino. Y hay más de un carro. És molt bonic això, vull dir que n'hi ha bastants. Hago mis diligencias para sacarlos, aunque fuese a peso de plata, para poder servir a vuestra excelencia. Y si en Roma hay algún fraile valenciano que tuviese correspondencia en Valencia, es en donde está la condesa de Montagut y Llull, que por su ausencia los tiene dicho gentilhombre, que es hermano de don José P. Buixadors y Llull, senador de Milán, que el señor cardenal Monte, que era Cesare Monti, l'arcabisbe de Milà, podría hacer buenos oficios. Me ha parecido avisar vuestra excelencia que yo siempre estaré sobre del aviso. O sigui, que és, sabem que els tenia. La seva filla, Josepa de Buixadors i Sentmenat, que és aquesta última, esposa de Joan de Copons i Falcó, era el novè marquès de la Manresana. O sigui, que per una banda veiem que el llegat dels Llull de Barcelona passen de segons quina manera als buixadors i dels buixadors als Copons i d'aquests als marquesos de la Manresana. Sí, Copons i després també... No, després ja parlarem dels Pinós, Això és una altra banda, Aquests són Barberà i aquests són Manresana, Bueno, i transmeté des de Barcelona diverses obres lul·lianes a l'elector palatí Joan Guillem II, les quals van ser utilitzades per enllestir una edició. En el 21 de març de 1700...